Doncs encetem una vegada més els punts de trobada, que és un procés de participació que promou la candidatura d'Unitat Popular de Vilanova i la Geltrú per intentar que la gent participi i faci propostes en el programa polític de la CUP. Aquests punts de trobada es basen en unes trobades en diversos llocs de la ciutat que es faran de setembre a març de l'any vinent i on es recolliran propostes, idees, inquietuds de la gent en diferents aspectes com per exemple urbanisme, medi ambient, economia, joventut, etc. I la idea és que aquestes propostes s'incorporin en el programa polític que es presentarà a les properes municipals. Això no és la primera vegada que ho fa la CUP, a les anteriors eleccions es va fer, va funcionar molt bé i aquest cop encara hi apostem amb més força i esperem que la gent hi participi, perquè creiem que l'única manera realment que hi hagi democràcia és mitjançant eines de participació ciutadana com aquesta.